ha sigut una experiència que no solament ens ha donat valors a nivell acadèmic ni professional, sinó també a nivell personal. Et fas una idea totalment diferent de la que tenies. O sigui, tu tenies la teòrica i aquí tens la pràctica, no? Realment, doncs, trobo que ha sigut molt interessant. He conegut gent nova, he vist aquest esperit de grup, que és com, al final acaba sent com una família. Una cosa és estudiar, que ets realitzat perquè estàs millorant tu mateix, i una altra cosa és aportar una cosa a una empresa, aportar a la societat. Aquest estiu ha sigut enriquidor per mi perquè m'ha permès descobrir el que realment m'agradaria estudiar i en un futur el que m'agradaria fer. Com estudio Finances i Comptabilitat, crec que pot ser una bona ajuda, m'ha servit bastant. I a veure que l'any que ve també buscar treballs així dirigits a lo que és les finances. He pogut conèixer com es treballa en un banc com la BPA, he pogut créixer a nivell professional com personal. No és només una relació professional de treball, sinó que també és una relació de companyerisme i que sempre t'ajuden en tot el que puguin. Treballar el dia a dia al banc he après moltíssimes coses i a més valors com la responsabilitat i el companyerisme. A BPA Assegurances m'han donat la confiança per poder fer moltes coses que jo en principi pensava que no podria fer. Jo he estudiat Comptabilitat i Finances i llavors tot el que he après aquests 2 anys a l'escola ho he pogut aplicar i també m'ha servit per aprendre encara més. El fet de complir unes obligacions, seguir unes normes, també et fa créixer com a persona i et fa més responsable. He pogut conèixer una de les branques del dret que mai m'havia plantejat i m'ha agradat bastant. He après també coses noves, també he refrescat una mica la memòria d'altres anys i estic bastant contenta. Fa pena marxar.